La volcànica és més que una land party, és la festa de les noves tecnologies de la Garrotxa, on també tenen cabuda xerrades, formacions i varietat d'activitats. La volcànica 2012 es va celebrar a mitjans d'octubre, arribant així a la seva 7a edició. La llavor de la volcànica es va plantar ara fa 7 anys, quan una associació dedicada a organitzar land parties a petita escala va fer la proposta a Olot. Aquella primera experiència va anar tan bé que de fet no han parat des d'aleshores i ara la volcànica reuneix cada any al voltant d'un centenar de persones. L'objectiu seria bàsicament tot el tema de difondre el que són les tecnologies, val? Sobretot difondre en l'ús. I per difondre l'ús tant és des de la vessant lúdica, més gent que s'engresqui ja sigui a través del joc, com des de la vessant formativa i tallers que més gent s'engresqui a utilitzar aquestes coses. Vull dir, sempre pensant en les tecnologies no com una finalitat en si mateixa, sinó com una eina que tots podem aprofitar i que en podem treure molt de suc. I així si ho treus d'una cosa més formal, de formació, de tal hora, aquestes coses, fas una cosa així més participativa, pot funcionar d'altres maneres també. La diferència amb altres land parties és que la volcànica ofereix a més xerrades i tallers que potencien la part formativa i no només la lúdica. En aquesta edició, la programació incloia tallers de creació de blogs o animació digital i xerrades sobre Giphy.net o com muntar el teu comerç electrònic, entre molts altres. L'associació Amical Wikipedia va ser l'encarregada de la inauguració de la Volcànica 2012 amb una xerrada sobre la incorporació de la Wikipedia en els programes educatius. Doncs mira, ara estic fent una residència al Museu Nacional d'Art de Catalunya, vam fer una exposició amb codis QR a la Fundació Miró, on els codis enllaçaven a articles de la Wikipedia en diversos idiomes, hem aconseguit que el MACBA canviï la llicència del seu web i la posin en Creative Commons, estem fent projectes amb la Universitat de Barcelona perquè els alumnes, els estudiants d'Història de l'Art i de Doctorat facin articles sobre el modernisme català, també tenim un projecte que es diu Wikiscoles, que hi ha nens que editen la Wikipedia, una mica de tot. El català es troba en la 15a posició del rànquing de llengües amb més entrades, tota una fita, si tenim en compte que per número de parlants hauria d'estar al número 80. La Wikipedia en català conté més de 390.000 articles i uns 1.500 usuaris actius. Però l'estrella de la volcànica és, sens dubte, la seva land party. Hi participen sobretot joves d'entre 17 i 35 anys, majoritàriament nois i de tota la província. Bàsicament, nosaltres els hi montem el que seria la infraestructura física, taules, cadires, connexió, val? Aquí, en aquest cas, la gent són els que porten ells el seu ordinador, el munten allà i des de divendres fins diumenge estan jugant a diferents competicions. Val? I hi ha unes quantes competicions que són oficials, que les muntem nosaltres, que tenen una hora de començada, una hora d'acabada i una normativa concreta, val? I en funció d'aquestes competicions la gent va aconseguint punts, ja siguin per grups, ja siguin individuals, i després fent el total de puntuació que han aconseguit per cada una d'aquestes coses se'ls hi dona algun petit present. Si fins ara no coneixíeu Volcànica, només us toca esperar un any més per la seva 8a edició. Sigueu pacients!